Siguem benvinguts i benvingudes a l'acte solemne de celebració del 9 d'octubre al Palau de la Vila. Des de fa un bon grapat d'anys, l'Ajuntament d'Ontinyent ve celebrant amb un acte institucional el Dia dels Valencians i Valencianes. Aprofitem esta data històrica, una data per al retrobament amb el nostre passat com a poble, per retre homenatge a aquelles persones o entitats que pel seu esforç, el seu treball i la seva entrega ajuden a fer d'Ontinyent un poble més gran, més just, més amable i més dinàmic. Primer, atès que la Generalitat i especialment el Consell és l'encarregat per mandat legal de complir i fer complir la protecció, defensa i promoció de la nostra llengua en tots els àmbits d'ús, hauria de posar tots els mitjans per aconseguir aquests objectius, especialment en els mitjans de comunicació, en l'educació i en l'administració. Segon, atès que han desaparegut tots els mitjans de comunicació públics en la nostra llengua, que s'han suprimit línies en valencià i el progressiu abandó de l'ús del valencià per part del govern en les al·locucions públiques, el Consell hauria de prendre mesures dirigides a la promoció de la llengua pròpia. Tercer, atès que l'article 3 de la Constitució espanyola de 1978 disposa en el número 2 que les altres llengües espanyoles seran també oficials a les respectives comunitats autònomes, d'acord amb els seus estatuts, i afegeix que la riquesa de les distintes modalitats lingüístiques d'Espanya és un patrimoni cultural que serà objecte d'especial respecte i protecció. Quart, que en el número 3 de l'article 20 de la Constitució, que disposa la futura regulació mitjançant llei de l'organització i control parlamentari dels mitjans de comunicació social de dependència pública, garanteix l'accés a aquests mitjans dels grups socials i polítics significatius i remarca que l'accés es farà respectant el pluralisme de la societat i de les diverses llengües d'Espanya. Cinquè, atès que la llei d'ús d'ensenyament de valencià en el seu preàmbul diu la Generalitat Valenciana té un compromís irrenunciable en la defensa del patrimoni cultural de la comunitat autònoma i d'una manera especial amb la recuperació del valencià, llengua històrica i pròpia del nostre poble, del qual constitueix la més peculiar senya d'identitat. Sisè, atès que la LUEF, la Llei d'Ús d'Ensenyament de Valencià, també reconeix que, davant la situació diglòssica en què està immersa la major part de la nostra població, consegüentment a la situació de sometiment del valencià mantinguda durant la història de més de 300 anys, la Generalitat, com a subjecte fonamental en el procés de recuperació de la plena identitat del poble valencià, té el dret i el deure de retornar la nostra llengua a la categoria i al lloc que mereix, acabant amb la situació de deixadesa i deteriorament en què es troba. Setè, atès que la LUEF reconeix que el valencià es troba en una situació minoritzada enfront del castellà i que cal incidir en polítiques institucionals per revertir la situació, diu la nostra irregularitat i situació sociolingüística exigeix una actuació legal que, en sense tardar, acabi amb la postració i propicie l'ús i l'ensenyament del valencià, per tal d'assolir l'equiparació total amb el castellà. I diu més, la finalitat és assolir mitjançant la promoció del valencià l'equiparació efectiva amb el castellà i garantir l'ús normal i oficial d'ambdós llengües en condicions d'igualtat i desterrar qualsevol forma de discriminació lingüística. I vuitè, per últim, atès que l'Estatut d'Autonomia, Llei Orgànica 1/2006 de 10 d'abril de la reforma de la Llei Orgànica 5 de 1982 de 1 de juliol de l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, que estableix que, pel que fa a la llengua, tots tenen el dret a conèixer-la i a usar-la en tots els àmbits de la vida i a rebre l'ensenyament del i en idioma valencià. Som un país obert, tolerant i acollidor. Un país que, com molts d'altres, viu moments convulsos. Moments de necessària lluita per enfortir i recuperar els nostres drets socials,
les nostres senyes d'identitat i els nostres drets com a ciutadans i ciutadanes, drets que en els darrers temps ens han estat usurpats. La posada en marxa de nefastes mesures econòmiques per part tant del govern central com del govern valencià, els quals han condemnat la ciutadania a un segon plànol i el replegament generalitzat dels estats al servei dels mercats, han produït una situació on, per tal de garantir els interessos d'uns pocs, es condemna a l'oblit la major part de la ciutadania, relegant les veritables necessitats d'aquesta. La nostra ciutat ha estat oblidada per ambdues administracions. Els incompliments dels compromisos amb Ontinyent semblen quedar relegats en una eternitat angoixant. Són molts els exemples. L'Hospital de Nova Planta, la residència per a persones amb discapacitat intel·lectual, la línia de tren Xàtiva-Ontinyent-Alcoi, millores necessàries en educació com la reforma del pavelló infantil del Col·legi Bonavista, la construcció o reforma de l'IES l'estació i un lamentable i llarg etcètera. El País Valencià és dignitat, malgrat els múltiples entrebancs que ens posen al nostre camí. Avui volem fer una crida a la ciutadania del País Valencià per tal que continue defensant els nostres drets com a poble, la nostra llengua, la nostra cultura i les nostres senyes d'identitat. Com a valencians i valencianes hem de reclamar major respecte, un finançament just, major protecció del nostre territori i el desenvolupament urgent de polítiques que afavorisquen l'economia productiva i el treball. Posar el nostre èmfasi en la protecció del benestar social dels nostres ciutadans i ciutadanes, desenvolupant polítiques encaminades a la justícia social i a la recuperació del treball amb dignitat. Els atacs a la nostra llengua i cultura no cessen. Com a exemple, tenim la desaparició de la ràdio i televisió valencianes, la imposició d'una assignatura com la de Cultura Valenciana impartida en castellà i molts d'altres desgavells que atempten la nostra dignitat com a poble i la nostra llengua. Però les valencianes i els valencians són persones lluitadores i ens comprometem a defensar un model econòmic i social respectuós amb el nostre medi, amb els treballadors i treballadores, un model de convivència lliure de mentides i de corrupció, on siguen prioritat els drets socials i ciutadans, on la nostra llengua i cultura siguen lliures, on la participació ciutadana siga una realitat que puga millorar la nostra democràcia. Aquest és el meu primer plenari institucional del 9 d'octubre com a regidor i portaveu del grup municipal Compromís i he volgut encetar aquesta intervenció invertint l'ordre protocolari habitual com a símbol del necessari canvi que la política ha d'afrontar per recuperar l'espai i funció que li correspon, que no és altre que servir a les persones i treballar per al bé comú. Primer les persones i després els que tenim l'obligació de servir-les. Hem encetat aquest plenari amb una declaració institucional en commemoració de la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià i pèrdua progressiva de l'autogovern. Hem perdut les caixes d'estalvis, la ràdio i televisió pública valenciana i continua precaritzant-se la nostra llengua amb els atacs a les línies d'ensenyament en valencià, a més de situar-nos líders en atur i corrupció. Encara que la situació actual no és bona, encara que moltes persones veuen en angoixa el seu futur, malgrat la feblesa del nostre autogovern, malgrat el minvant sentiment del poble valencià, encara tenim ànim per a celebrar el nostre dia com a valencians i valencianes que som. Encara tenim ànim perquè estem convençuts que el canvi necessari és possible i està ben a prop. Però sí que hem obert un camí de diàleg i d'acords, un camí per a l'esperança. L'Ajuntament ha deixat de ser un problema per a la ciutat i ara el que cal és que siga una gent potent per liderar i superar els reptes que la ciutat té plantejats. Ontinyent ha obert un camí que estem mostrant-li a tot el país, un camí possible i ara més que mai necessari. El canvi és possible i entre tots i tots el farem possible. Som un poble valent, poble d'emprenedors i de treballadors, i la rendició no és senya de la nostra identitat com a valencians. Però necessàriament hem de deixar enrere tot allò que ens està perjudicant com a poble diferenciat, com a poble valencià. Miren, cada generació ha de fer una promesa a la següent, ha de plantejar aconseguir un objectiu per damunt de tot, i el seu camí és la lluita que els porta a intentar aconseguir-ho. La generació de la transició va fer la promesa de recuperar el sistema democràtic, començar a construir l'estat del benestar i desenvolupar l'autogovern, i ho compliren. La generació actual, malauradament, haurem de fer la promesa de reconstruir l'estat de benestar, de reconstruir una societat, la valenciana, molt tocada i en molts aspectes afonada. Ixa haurà de ser la promesa de la meua generació.
perquè són ja massa anys en el que els valencians i valencianes venim patint el desgavell d'uns governants que ocupen el Palau de la Generalitat des de fa massa temps i que han anteposat el benestar d'ells i d'uns quants com ells front al benestar de tots els valencians i valencianes. Ja són 20 anys d'uns governants que han portat a la nostra comunitat a la decadència i a la desesperança, després d'anys de saqueig i balafiament dels nostres diners com mai s'havia conegut. I el que és encara pitjor, ens han dut el descrèdit com a país i la ignomia de veure's cada dia com ens retraten, com el paradigma de la corrupció, el pitjor estigma que pot arrossegar un dirigent que es vol democràtic. Poble d'Ontinyent, exalcaldes, cronista oficial, fill adoptiu de la nostra ciutat, molt bon dia a tots. El 9 d'octubre ha sigut sempre un dia de festa, no sols un dia d'autocomplacència en la nostra trajectòria històrica, sinó un dia de celebració amb un clar caràcter reivindicatiu, com avui estem veient així. Jornada lúdica, idònia per examinar-nos com a poble, en allò que és tan propi i tan nostre com és la nostra llengua, la nostra cultura i el ser i sentir-se valencians. I enguany, a més, celebrem el 30 aniversari de la Llei de Símbols, la norma que va incorporar les nostres senyes d'identitat com a poble al nostre ordenament jurídic. Més de 3 dècades d'autogovern han consolidat entre el nostre poble una identificació pròpia dels valencians entre nosaltres. El dia 9 d'octubre és el dia per a la reafirmació de les nostres arrels històriques, de la nostra cultura, de la nostra llengua i de la nostra pròpia identitat. Identitat que es conferís una personalitat pròpia com a poble, el nostre, el poble valencià. Avui, 9 d'octubre, ens reunim de nou al Palau per celebrar i reivindicar la nostra autonomia, l'autogovern del poble valencià. Cada any, a través de multitud d'actes arreu de la comunitat, institucions i persones rememoren l'autonomia que ens ha permès, malgrat la difícil situació econòmica que travessem, assolir les màximes quotes de llibertat i desenvolupament que mai hem tingut. La ciutat d'Ontinyent ha sigut i és una peça essencial, una part viva de la nostra terra, perquè amb el naixement del Regne de València, la ciutat d'Ontinyent comptava ja amb un representant a les Corts i perquè avui en dia reclamem, com sempre hem fet, el pes que per la història i el nostre esforç i treball ens correspon. Són moments molt difícils en tots els sentits. Assistim a un atac de l'estat de benestar sense precedents, amb retallades de drets aconseguits amb l'esforç de tots i totes durant molts anys. El noble art de la política, l'única eina per garantir la convivència entre les persones, es veu atacat per la corrupció i el populisme, i al mateix temps la política sembla incapaç de ser de veres un instrument útil per transformar la societat. Reberen com a herència un deute de 20,4 milions d'euros. Quan finalitzi el proper exercici, el deute serà de 11,3 milions d'euros. Haurem reduït, per tant, un 45% del deute en plena tormenta de la crisi. Però si hi ha alguna cosa que des del govern d'Ontinyent hem tingut sempre clara, era que l'estalvi no era un fi en si mateix, que recursos havien de destinar-se a 2 objectius prioritaris i que són la columna vertebral dels nostres valors: la promoció econòmica i la generació de llocs de treball i la protecció social dels més desafavorits per aconseguir una societat més justa i cohesionada, per no deixar a ningú en el camí. Per això, durant aquesta legislatura, s'han ficat en marxa un gran nombre de mesures amb la clara intenció d'afavorir l'activitat econòmica. Hem intentat aconseguir la quadratura del cercle, congelant els impostos, incrementant la inversió, reduint el deute i augmentant les ajudes socials. La resposta l'he trobada en les associacions de comerciants, de veïns, de cultura o d'esports, que han sabut entendre totes i cadascuna de les mesures que hem pres, sumant esforços, innovació i enginy per fer gran la nostra ciutat. La resposta la trobe cada dia en els milers de ciutadans i ciutadanes que no es resignen a la desesperança, sinó que s'esforcen, aprenen i lluiten per continuar endavant, perquè el que ens defineix als ontinyentins és que quan caem tenim la capacitat d'alçar-se després amb molta més força. La resposta l'he trobada amb la força amb la que Toni Morales ha dut a terme canvis per millorar la nostra festa, en la seva capacitat de diàleg, en la seva destresa per tendir ponts, per apropar postures. L'he trobada en l'art que desprèn Marcos Mora, Premi Nacional de Dansa, que fruit de l'esforç ha assolit les més altes cotes. La resposta estava en l'estima amb la que cada dia desenvolupen la seva tasca els professionals del trèvol,
dels centres de dia, del centre ocupacional i del CRIS, en la capacitat de superar-se de tots els seus usuaris i usuàries, en el treball incansable dels pares i mares als que honorem en el dia d'avui. La resposta era el treball que durant 50 anys ha realitzat la Comissió de Festes de Sant Rafael, no sols per celebrar unes magnífiques festes, sinó també per dotar d'identitat i essència pròpia a un barri amb ànima dins de la ciutat, un barri obert i acollidor, capaç de cohesionar la nostra ciutat. Tots ells són exemple d'un treball conjunt i coordinat que aposta per un futur compartit, que va ser allò a què durant el ple d'investidura em comprometia. Perquè quan d'Ontinyent s'ha tractat, les portes de l'Ajuntament sempre han estat obertes. Ser, per damunt de les sigles, l'alcalde de tots i tots, votaren a qui votaren, pensaren el que pensaren, ha estat per a mi sempre la meva obsessió i continuaré treballant cada dia amb més força i més convicció pel futur del nostre poble. Un futur que no és patrimoni de ningú, que ens pertany a totes i a tots i en el qual sempre fiquem per davant el que ens uneix, que és molt més que allò que ens separa. Moltes gràcies i feliç 9 d'octubre. La Junta de Govern Local, per unanimitat, va acordar que en la sessió commemorativa del 9 d'octubre es lliure, en raó de la seva trajectòria, mèrits i implicació en la ciutat d'Ontinyent, la distinció honorífica de l'Ajuntament d'Ontinyent de l'any 2014 a l'Associació Trèvol. Tenint en compte la seva trajectòria i implicació en l'àmbit local i segons disposa el Reglament d'Honors i Distincions de l'Ajuntament, la Junta de Govern Local, per unanimitat, va acordar que en la sessió commemorativa del 9 d'octubre es lliure en raó de la seva trajectòria, mèrits i implicació en la ciutat la distinció honorífica de l'Ajuntament d'Ontinyent 2014 a la Comissió de Festes de Sant Rafael. Valorant els mèrits i la seva dedicació artística, atès igualment el Reglament d'Honors i Distincions, la Junta de Govern Local, igualment per unanimitat, va acordar que en la sessió commemorativa del 9 d'octubre es lliure en raó de la seva trajectòria, mèrits i implicació en la ciutat la distinció honorífica de l'Ajuntament d'Ontinyent 2014 a Marcos Mora. Valorant el seu treball i l'acció social, d'acord amb el Reglament d'Honors i Distincions Municipal, la Junta de Govern, per unanimitat, va acordar que en la sessió commemorativa del 9 d'octubre es lliure en raó de la seva trajectòria, mèrits i implicació amb la ciutat d'Ontinyent la distinció honorífica de l'Ajuntament de l'any 2014 a l'àmbit de discapacitat i malaltia mental. Recullen la distinció representants d'ADIEM, Centre Ocupacional i Centre de Dia. Valorant les seues aportacions envers la festa de moros i cristians, tenint en compte la seva trajectòria igualment, atès el Reglament d'Honors i Distincions d'aquest Ajuntament, la Junta de Govern Local, per unanimitat, acordar que la sessió commemorativa del 9 d'octubre es lliure en raó de la seva trajectòria, mèrits i implicació amb la ciutat, la distinció honorífica de l'Ajuntament d'Ontinyent 2014 a
Antonio Morales Ferrero. E nos fom en la Rambla, entre el Reial e la Torre, e quan vim Nostra Senyera sus en la torre d'Escavalcam, e dreçant-nos vers Orient, e plorant els nostres ulls, besant la terra per la gran mercè que Déu nos havia feita. El 9 d'octubre de 1238, quan Jaume I va entrar en València, besava mentre explorava la terra que acabava de conquerir. Plors d'alegria i estima per una terra i un fet que s'ha convertit en referència per als valencians i en una festivitat carregada de simbolismes, com bé es demostra en aquest acte del que avui gaudim en aquest entorn històric per als ontinyentins i ontinyentines. La primera part d'aquest Parlament, com no podia ser d'altra manera, és d'agraïment. Agraïment de tots els guardonats al nostre poble, Ontinyent, i a la seva gent, representada pels diversos grups polítics del nostre Ajuntament. Per tots nosaltres és un privilegi, del qual ens sentim molt honorats, rebre aquest guardó pel seu significat i per la seva principal conseqüència, que no és altra que refermar-nos en el compromís que cadascú tenim en la nostra societat i amb el nostre poble. En la segona part, em permetreu que vos conte unes històries curtes de gent d'Ontinyent. Són històries de sacrifici personal, de somnis fer realitat, de festa de barri i de poble, de compromís amb els demés, de lluita per a aquells que necessiten ajuda, de solidaritat i de dificultats per complir amb la nostra tasca. En definitiva, històries d'aquells que avui rebem aquest guardó. La de Marcos és una història de joventut i d'èxit, però també de sacrifici i estudi, perquè inclús els genis han de preparar-se per rendir al màxim nivell i, com no, d'amor incondicional per una disciplina artística en la qual, més que difícil, és quasi impossible triomfar, la dansa. No cal que vos diga que el dia a dia de la gent que es dedica a les activitats artístiques o culturals com a forma de vida no és fàcil i prendre la decisió de dedicar-se en aquest cas a la dansa denota una gran força de voluntat. Tant de bo que amb la tasca de Marcos puguem valorar en major mesura un món que, encara que en la nostra ciutat està molt present, necessita més suport institucional i popular per a que ocupi el lloc que mereix dins de l'entramat cultural del nostre poble. Aquesta vesprada, a les 8:30, en el Teatre Principal de València, s'estrena Los pájaros muertos, l'última producció del Ballet de la Generalitat amb Orquestra Simfònica del Conservatori Superior de Música Joaquín Rodrigo i amb la coreografia de Marcos Morau. Estic segur que tots els presents i el nostre poble estarem molt pendents de l'èxit que et desitgem i que serà també l'èxit de la nostra ciutat. El projecte Trèvol i l'àmbit de la discapacitat i la malaltia mental, representada pel CRIS, el Centre de Dia i el Centre Ocupacional José Antonio Bodoque, es duen un missatge de dedicació a les persones, de solidaritat, de superació personal, d'integració, de necessitat i d'ajuda. L'associació Trèvol està formada per les famílies i usuaris del projecte Trèvol, que actualment atén a 198 persones, de les que 102 són d'Ontinyent. La seva història ens parla de 20 anys d'integració orientada a les persones amb discapacitat, per donar-los la possibilitat de viure en la societat com el que són, persones de ple dret, amb una tasca que ha estat reconeguda per la Universitat de Salamanca i altres entitats i que posa en pràctica un model d'inclusió en la comunitat en totes les àrees de la vida, en el món del treball, de l'oci, de la vida diària, fent valdre els seus drets. Una de les vessants del projecte d'integració del Trèvol passa per donar a les persones amb discapacitat la possibilitat de treballar, de participar de lo bo i de lo roïn de la societat. Per desgràcia, farien falta més llocs de treball per al programa i en aquest punt la crisi està sent protagonista negativa. Tant de bo que aquest reconeixement millore aquesta situació. L'àmbit de la discapacitat i de la malaltia mental articula un servei d'ajuda que avui rep aproximadament 200 persones amb discapacitat intel·lectual i malaltia mental de la nostra ciutat. Es tracta d'acceptar a les persones en la seva pròpia dependència, oferint-li les mateixes condicions de vida a les que qualsevol ciutadà té dret i adaptant-les a les seues necessitats, perquè la qualitat d'una societat es mesura mitjançant l'atenció que dona als seus membres més febles. La festivitat del 9 d'octubre, amb aquest reconeixement, ha de ser una data reivindicativa de superació de barreres, i és que cal continuar lluitant per a que es facin realitat no sols els recursos necessaris per a l'atenció a les persones amb discapacitat,
sinó per a que es complisquen i respeten els seus drets. Però també ha de ser una data d'agraïment al paper actiu de l'Ajuntament, a la sensibilitat social, al suport econòmic, als usuaris i usuàries, a les seues famílies, a un magnífic grup de voluntariat que dona un suport inavaluable i, com no, a la tasca de tots i cadascun dels professionals que han deixat, amb el seu quefer diari, una empremta de qualitat en l'atenció per obtenir el màxim nivell d'autonomia personal, laboral i una plena integració social per a les persones amb discapacitat. Les festes del barri de Sant Rafel es parlen de societat, d'unió de la comunitat emparada en unes celebracions que ja compten amb 50 anys de vida i que, sens dubte, són la història del nostre poble, però també ens parlen de l'esforç per mantenir viu aquest projecte de convivència veïnal, més enllà de les dificultats quotidianes, amb un model que potencia la identitat del barri. Creieu-me si vos dic que per a que qualsevol festa puga eixir al carrer i contagiar amb la seva alegria els que participen i gaudeixen d'ella, cal el treball de molta gent que avui està conduint la festa i gent que ha passat, deixant la seva empremta o col·laborant des de l'anonimat, però tots, en cada moment, han sigut importants. En el cas de les festes de Sant Rafel, el barri, la parròquia i la festa van molt lligats, fins al punt que no s'entendria l'evolució d'un sense l'altre, i això, els ontinyentins, hem de valorar-ho i recolzar-ho, perquè l'evolució d'un barri i la seva gent és part de l'evolució del nostre poble. En el meu cas, em permeteu la llicència i el privilegi que em dona poder fer ús d'aquest lloc per contar-vos una història d'agraïment i de reconeixement. Agraïment al meu equip de govern en la Societat de Festers, una junta valenta, d'amics festers, amb unes idees ben clares de com hauria de ser la festa del seu temps i que han lluitat amb honestedat, humilitat i compromís per fer una festa per a tots, per als festers i per al públic, cuidant-la per a que tots gaudirem d'ella, millorant-la en el present i obrint un camí per al futur. Sens dubte, un trosset d'aquest guardó és per cadascun de vosaltres.